Molt bones a tots i totes. El 13 de gener del 2018 ens vam desplaçar per 3 comarques, al sud del Bages, a l'oest del Vallès Occidental i al nord del Baix Llobregat, tot creuant 3 municipis: Monistrol de Montserrat, Vacarisses i finalment Olesa de Montserrat, on faríem una visita pel poble. Una caminada lineal, tot cobrint una distància de poc més de 16 quilòmetres amb quasi 600 metres de desnivell, començant a l'estació de l'Aeri de Montserrat i acabant a l'estació de l'Olesa de Montserrat, totes dues dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, on passaríem per 2 cims, el Puig de l'Hospici i el Puig Cendrós, i el punt culminant a Sant Salvador de les Espases, i també per diverses fonts i camps d'oliveres, en fi, una ruta molt agradable. Arribats a l'estació de l'Aeri de Montserrat, el podem agafar, pujar directament fins al monestir, però no entra dintre dels plans de la jornada. Nosaltres ens en separem i agafem un camí en direcció contrària buscant la Serra del Cairat. Als pocs metres de començar a pujar ja tenim una vista espectacular de la muntanya de Montserrat. La veritat és que és una ruta que feia molt de temps que volíem fer, precisament per buscar això, apartar-nos una mica de Montserrat i tenir una perspectiva que fins ara mai havíem contemplat in situ. Realment meravellós. Ben bé el 75% de la ruta tindrem Montserrat a la vista. No estem trepitjant un territori verge i contínuament trobarem elements que demostren de l'activitat humana que hi havia hagut en el passat d'una manera més intensa en aquesta zona. A la part inferior veiem una carretera que ressegueix la part baixa de la muntanya de Montserrat, és la que porta al poble de Collbató. Dins el municipi de Monistrol de Montserrat tenim la colònia de Can Gomis, una colònia industrial textil que fou fundada l'any 1891 pel manresà Francesc Gomis i Soler i on també hi ha adherida una impressionant església neoromànica de la Mare de Déu del Roser. Un altre dels punts característics de Montserrat és la Santa Cova, que va ser construïda entre els anys 1691 i 1704. Es diu que és on es va trobar la imatge de la Mare de Déu de Montserrat. Seguim el PR, sender de petit recorregut amb les línies blanques i grogues, i observem el municipi de Monistrol de Montserrat. Ja estem a punt de canviar de comarca, abandonarem el Bages i entrarem al Vallès Occidental.
El monestir de Sant Benet de Montserrat és la comunitat benedictina més recent de Catalunya, fundada el 1952. Més a la dreta, la carretera que porta a Collbató, la carretera principal i el que més ens crida l'atenció, el riu Llobregat. Abans d'arribar al Coll de les Bruixes trobem aquest pla molt empedrat entre la Serra de l'Hospici i la Serra del Cairat. Tot seguint per una pista hem arribat al Coll de les Bruixes, on se'ns obre la panoràmica cap a la part nord de la comarca del Baix Llobregat, al fons els municipis d'Esparreguera i d'Olesa de Montserrat. Ens apropem al migdia i els caçadors ja comencen a replegar els gossos, hora de marxar. I per altra banda, ja veiem Sant Salvador de les Espases amb tot un grup de gent que es dirigeix cap allà, no som els únics. A vegades a la muntanya surt sol, però trobes més companyia de la que penses, com veureu tot seguit. Un simpàtic gosset, que al final aconseguiríem que es trobés amb el seu amo. Som-hi, vinga, vine. Cap allà he vist un peto groc, serà un caçador. T'has perdut, És petitet, estàs bé? Ai, porta el GPS, porta el localitzador. Molt bé, som-hi. Hola, bon dia.
En aquest punt ens desviem una mica del camí per anar a Sant Salvador de les Espases, després desfarem aquest trosset i aquí observem el Puig de l'Hospici, que és on ens havíem trobat aquell gosset i des d'on abans havíem observat tot aquell grup de gent dirigint-se cap on ara estem arribant nosaltres. Sant Salvador de les Espases, documentada a partir del segle XIV, era l'antiga capella del Castell de les Espases, documentat des de l'any 985. Estem a 413 metres i és considerat un dels 100 cims, la llista dels 100 cims de la FEC, la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Com es veu a les imatges, és un lloc molt freqüentat, de fet té un servei de bar, funciona com a refugi i fins i tot també té un lavabo a fora. Sota l'ermita, molt a prop, hi trobem la cova de Sant Salvador, enreixada i amb una figura de la Mare de Déu de Montserrat. Deixem endarrere Sant Salvador de les Espases i davant nostre, al fons, la Mola, el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i de l'Obac, així com també la vista ens arriba fins als Pirineus, amb el Puig Llançada. Abans d'arribar al Pla del Fideuer, en aquest coll trobem una figura dedicada a Sant Bernat Menon, patró dels excursionistes i dels alpinistes. Davant nostre ja tenim el Pla del Fideuer per on passa la pista, a la dreta ens queda el Puig Cendrós, que és cap on pujarem, i a l'esquerra el Puig Ventós, que el deixarem per un altre dia. Caminem per un terreny cremat, es veu per les imatges, tot i que hi ha cartells a la zona que indiquen que aquí es realitzen cremes controlades. No sabem amb exactitud si això va ser natural o artificial.
El que sí sabem segur és que amb aquest camí, 150 metres, i ja som al Puig Cendrós. Després desfarem el camí i recuperarem la pista que ens portarà ja fins a Olesa de Montserrat. Des dels 499 metres del Puig Cendrós, observem el que ens queda fins a arribar a Olesa de Montserrat. Tram de pista on creuarem per camps d'oliveres i al qual ja veiem el municipi. Treu el nas al Parc Natural de la Serra de Collserola, amb el Tibidabo, el seu punt més elevat. El Puig Ventós i la Creu de Saba. Simpàticament trobem aquesta senyalització que ens permet deixar la pista per després retrobar-la i creuar tota aquesta pendent per un camí de bon fer, amb la sort que veiem un gaig, un ocell molt freqüent a tota Catalunya i d'uns colors molt bonics. I novament aquestes terrasses de pedra fa evident la vida al camp que hi havia hagut en un passat, encara es manté amb oliveres, però aquest està clarament abandonat, el qual mostra que això no estem trepitjant pas un terreny verge. No som els primers ni els últims. La font de la Roureda, aquesta sense rajar aigua, després ja en veurem a Olesa algunes que sí, quasi totes. De fet no ho havíem dit abans, però sempre és recomanable portar aigua, encara que és el mes de gener i no fa calor. I una infraestructura que ara mateix està aturada, però és aquest telefèric que connecta Olesa de Montserrat amb Esparreguera. Encara no se sap si finalment en tindrà utilitat o es desballestarà, no se sap. El que sí sabem és que això és l'església de Santa Eulàlia d'Esparreguera.
La Font de la Pallera, ja entrant a les afores d'Olesa de Montserrat. Aquesta ja raja aigua i, com a curiositat, té un abeurador per animals. La Font d'en Roure, amb 4 sortides d'aigua, ara la Caçondó La Palma, ja dins d'Olesa de Montserrat, és la plaça de les Fonts. Un bon refrescament per tot excursionista. Finalment, no podem marxar d'Olesa de Montserrat sense abans visitar un dels elements més significatius i representatius de la vila, com és l'església de la Torre del Rellotge. Durant el segle XVIII i fins a inicis del segle XX va allotjar la presó d'Olesa. En fi, esperem que hagueu gaudit molt, tant com nosaltres. Fins a la pròxima!